La conferència d'avui l'organitzem dues entitats, el grup Defensa del Ter i el Fòrum, que ja ho hem fet en altres ocasions i espero que es pugui repetir en el futur. El Santi Vilanova, la persona... Ara falla, no? Sí, val. Deia que el Santi Vilanova, convidat pel grup Defensa del Ter i pel Fòrum, és un escriptor, periodista i ecologista històric en el moviment ecologista català quan aquest es va iniciar a la dècada dels anys 70. La conferència a la que farà referència avui l'ecologista és molt apropiada pels temps històrics en els que estem vivint en aquests moments. L'ecologisme és un pensament global que sovint s'intenta des de les estructures del poder de ser censurat o minoritzat, però que ha fet el seu forat en el si de la societat. Passem d'analitzar la societat purament des d'una òptica socioeconòmica a fer-ho des d'una òptica ecològica, en què ja el centre de tot no és l'espècie humana, sinó una visió global. Ens presentarà el ponent, el Sergi Solà. Sergi? Gràcies. Bueno, bona nit a tothom i gràcies per venir. Avui és dia castanyada, que no de Halloween, i està molt bé que, doncs, això, que estiguem aquí amb aquest auditori, doncs, compartint aquest moment i les reflexions que, de les que parlarem avui. Jo sóc en Sergi, del grup Defensa del Ter, i també estic molt agraït, doncs, això, a la gent del Fòrum de Debats per poder organitzar conjuntament, doncs, un acte com el d'avui, perquè té això importància i perquè caminar junts, doncs, sempre és millor. Dic que aquesta xerrada del grup Defensa del Ter la posem en el marc una mica dels 25 anys de l'entitat. El grup Defensa del Ter celebra els seus 25 anys i aquest any, per exemple, hem fet dos actes importants en aquest sentit, que va ser convidar en Pedro Arrojo, el catedràtic Pedro Arrojo, a reflexionar sobre el futur de l'ecologisme en els temps presents, i una altra xerrada en aquest sentit és la d'avui, en què parlem, doncs, això, de l'aportació del pensament ecologista en l'estat propi. També dir això, que el Fòrum de Debats pròximament, doncs, també fa 25 anys, vull que també els vull felicitar. Em sembla que, si no m'equivoco, és el pròxim mes d'abril que està previst el 25è aniversari del Fòrum, i per tant, en aquest sentit, som dues entitats una mica germanes en el temps. Abans de presentar el ponent, també dir això, que des d'aquests 25 anys d'entitat, de grup de Defensa del Ter, ha passat molta gent i s'ha agafat molt camí, però sobretot jo volia reflexionar una mica al voltant de l'ecologisme, ja que jo crec que entenem el grup de Defensa del Ter que la nostra defensa de l'ecologisme és una defensa també, sobretot, de la radicalitat democràtica, perquè és un moment en què, com a entitat, hem d'estar en el temps present que estem, però també des de l'ecologisme hem de pensar en el futur, en les pròximes generacions, com donar veu a aquestes pròximes generacions, decidir com volem gestionar els recursos, i tot això són els reptes que es plantegen a l'ecologisme de la forma més democràtica possible. Per això jo crec que l'ecologisme i la radicalitat democràtica van de la mà. També dic que ecologisme és esperança perquè en el futur hem d'esperar, doncs, que no tinguem la millor versió, doncs, de nosaltres mateixos, no? I creure en l'ecologisme, doncs, jo crec que també és com podem fer millor la societat que tenim avui de cara en endavant. Per això també, doncs, jo crec que ecologisme també és esperança. I, doncs, bé, en el procés que estem immersos com a societat catalana, veure, doncs, això, que la creació d'un nou estat és un curs que estan prenent els aconteixements, és una oportunitat, perquè poques vegades, doncs, a la història d'un poble o d'una societat, doncs, es planteja l'ocasió, doncs, de fer plans a llarg termini, parlar de com què ha d'incloure una Constitució catalana, per exemple, suposa, doncs, projectar més enllà dels 4 anys que, no, que els polítics de la democràcia delegativa o representativa ens tenen acostumats per fer una cosa important. Jo crec que és això, parlar del futur. Sense més, us passo a presentar, doncs, el convidat d'avui, i ho faig amb una petita carta que ens ha fet arribar un seu amic, que diu així. El seu amic és en Rafael Subirach. En Santiago Vilanova, amb qui he mantingut anys de combat alternativa verda, junt amb en Pep Puig, entre altres companys, i amb qui mantinc actualment una excel·lent relació veïnal a Sant Feliu de Guíxols,
és també un polifacètic artista. Seria un home renaixentista si el nostre temps en fos avinent. Il·lustrador i autor d'uns extraordinaris quaderns de viatge intercontinentals, compostos de textos i dibuixos excepcionals de països que ha visitat, des de la tundra siberiana i el llac Baikal, a Rússia, fins a l'illa de Pasqua i entre altres illes de la Polinèsia. És pintor de teles a l'oli, peces algunes de gran format, i per si no n'hi havia prou, és també un cantant líric d'òpera. Disposa d'una bona veu que també treballa. A més de tot això, i el que tu ens has escrit en la seva presentació, és un infatigable i incombustible combatent, un dels companys amb més energia que jo personalment he conegut. Finalment, aquí és oportú dir que és un membre destacat del Fòrum d'Olot, un grup que fa molts, moltíssims anys que funciona bé, com el vostre Fòrum d'Osona. Doncs bé, una mica perquè veieu doncs, l'esperit il·lustrat i no? L'esperit sensible que hi ha al rei del convidat d'avui, que doncs bé, entre altres coses, doncs, Santiago Vilanova és nascut a Olot, com us deia. Ell és periodista, consultor ambiental i un dels pioners de l'ecologia política a Catalunya i Europa. És Premi Ciutat de Barcelona al periodisme, otorgat el 83, i va dirigir el Diari de Barcelona entre el 83 i el 84. També és president d'Una Sola Terra, una associació que ha organitzat el Simposi Internacional sobre els principals problemes globals del medi ambient. I és membre d'Ecoropa i de l'associació Journalists Écrivains pour la Nature et l'Ecologie. Ha guanyat diversos premis i en el present doncs, també això, és membre de l'Assemblea Nacional Catalana de la sectorial E3 per la independència, ecologia, energia i entorn. Ha escrit un llibre recentment, entre molts altres llibres, que és l'estat ecològic, doncs, que el podeu obtenir a la sortida de la xerrada i que també és una de les tesis centrals de la que avui ens ve a presentar la seva presentació. Sense més, doncs, ja cedeixo la paraula a en Santiago i insisteixo que gràcies per venir. Gràcies a tots, estic molt emocionat per aquesta presentació de Rafael Subirachs. Avui també jo li faré l'honor de passar-vos una cançó que va fer pel moviment ecologista totalment inèdita aquí a Vic, que és Nuclear. És una cançó que ens va fer perquè la poguéssim utilitzar en les mobilitzacions contra l'energia nuclear. O sigui que després, al final de l'acte, la sentirem, perquè és una manera també de tornar-li i agrair-li aquesta presentació. Gràcies a tots dos. Bé, abans de parlar voldria referir-me a la jornada històrica d'avui. Crec que la impugnació que ha fet el govern Rajoy del procés participatiu del 9N ens obliga definitivament a fer un front patriòtic unitari per a unes eleccions plebiscitàries que declarin la independència d'una vegada de Catalunya i denunciar també a les Nacions Unides i al Consell d'Europa de que el govern espanyol vulnera el dret de decidir. Crec que és important que ho tinguem en compte perquè els dies que vindran no seran fàcils. Bé, Vic em porta molts records de mobilitzacions i trobades ecologistes, especialment relacionades amb els intents de prospeccions d'urani a la comarca a finals dels anys 70. Recordo la creació del Comitè Antiurani d'Osona el gener del 79 i de la Coordinadora d'Ajuntaments per a la Moratòria Nuclear, que va mobilitzar, això pocs historiadors saben, però milers de persones. Recordo la manifestació que es va fer aquí a la plaça Mercadal el 22 de juny del 79, molt reprimida per la policia. No sé, hi ha alguns companys que hi van ser presents, que he trobat aquí avui. Recordo també la poesia que va fer el Joan Oliver, que brandejava Taradell, que va ser una poesia que ens va ajudar moltíssim, Democràcia i Urani. Deixeu geure els uranis escondits i no fonsius quan dormen sota terra. I que se'n tornin als Estats Units, cua entre cames ben avergonyits, els savis que treballen per la guerra, perquè creuen guanyar-la els malparits. Això és una petita estrofa de la poesia del Joan Oliver. Aquella batalla la varen guanyar gràcies a la solidaritat i la unitat del moviment popular que varen impulsar entre tots els grups. Vic com Olot em transporten als inicis del moviment ecologista català i trobar-me avui aquí, tants anys després, és per mi una satisfacció. Gràcies doncs al grup de Defensa del Ter, que és un grup pioner, fundat el 89, i també al Fòrum de Debats. No és normal que es convidi un ecologista a parlar en la situació que estem. Després us ho comentaré. Abans de parlar
de la influència que el moviment ecologista ha tingut en el procés sobiranista, voldria fer-vos algunes reflexions. Com ens podem explicar que en tot el procés iniciat des de la creació de l'Assemblea Nacional Catalana el novembre del 2011 no s'hagi parlat de la contribució del moviment ecologista català a la creació d'un estat propi? Com s'explica l'absència en el debat de temes tan estratègics com la gestió del territori, la gestió dels recursos naturals, del model energètic que volem per aquest estat propi? Per què les taules rodones, les conferències, els debats de les televisions i dels diaris no hi ha una representació del moviment ecologista? I per què en el país que volem, que és el gran debat que hi ha en aquests moments en el si de l'Assemblea Nacional, no hi ha la presència d'aquest pensament? Crec sincerament que aquest menysteniment polític informatiu és conseqüència d'un recel, d'una desconfiança política, especialment envers amb un moviment crític amb la transició democràtica. És clar, els partits que varen consensuar aquesta transició democràtica des dels pactes de la Moncloa i l'entrada de l'OTAN, etc., i especialment dels grups econòmics i financers mediàtics que l'han dominat, no els interessava gens de que el moviment ecologista agafés empenta i crèdit. Recel envers un pensament, una filosofia de vida, com han dit els companys, i una interpretació del món, i d'una ideologia política i filosofia contrària totalment a les ideologies tradicionals productivistes, ja siguin comunistes, socialdemòcrates, liberals o conservadores. No hi havia terreny per electoral per l'ecologisme durant la transició. I en canvi hi era en els països europeus, on la socialdemocràcia governava o manifestava la seva voluntat de governar amb els partits verds. El pensament ecologista proposava i proposa un model productiu no contaminant, respectuós amb les lleis de la naturalesa, una bioeconomia basada en els principis del residu zero i una democratització de la gestió energètica. Això és molt important, democratització de la gestió energètica. Aquestes propostes eren i són perilloses, però per aquí sobretot, pels lobbies energètics. Recel hi ha hagut també envers el moviment ecopacifista que qüestionava el projecte europeu basat en els principis del creixement il·limitat, una defensa militarista lligada a l'OTAN i que donava suport a agències no democràtiques com Euratom. L'ecologisme, aquí a Catalunya també, no va sorgir dels partits d'esquerra tradicional. Tenia un grau molt important llibertari i d'autonomia. L'ecologisme defensava un pensament transversal que podia perjudicar electoralment, especialment el Partit Comunista i el PSOE, mentre els partits, com he dit, socialistes i socialdemòcrates nòrdics i centroeuropeus tenien molt clar que un govern progressista havia de comptar amb els ecologistes. Alfonso Guerra ho deia moltes vegades quan van començar a iniciar la lluita política de l'ecologisme a l'estat espanyol: no veo nada a la izquierda del PSOE, no veo nada a la izquierda del PSOE. Recel també dels mitjans de comunicació controlats i dependents dels lobbies financers, bancaris, immobiliaris i energètics que veien els efectes que podia comportar la mobilització ecologista contra les grans infraestructures, autopistes, centrals tèrmiques, nuclears, abocadors, etc., contra els seus interessos. Recel fins i tot al principi dels propis moviments i grups independentistes més radicals del país, que els costava veure que l'ecologisme era un ferment d'una nova ideologia progressista, alliberadora i profundament catalanista. També és cert per això que foren els primers aquests grups a afegir-se i mobilitzar-se en les accions que varen proposar antinuclears, antimilitaristes i de defensa del territori dels anys 70 i 80, tant el PSAN com el Moviment Defensa de la Terra, el BEAN, Bandera Roja, esdevingueren solidaris amb el moviment ecologista. No va ser fàcil per això. Alguns d'ells van ser fundadors del Comitè Antinuclear de Catalunya l'any 77. Insisteixo també que el moviment llibertari va ser molt important a l'hora d'iniciar les primeres mobilitzacions. Recel també d'organitzacions i associacions de caire naturalista i ambientalista, com era el Centre Excursionista de Catalunya i la pròpia DEPANA, primeres importants organitzacions de defensa del territori o del paisatge, que els costava molt entrar, alinear-se a les accions radicals d'acció directa i a les mobilitzacions dels nostres grups.
tot i que hem de reconèixer que en algunes vegades i en moltes ocasions havíem fet en el si de Depan i del centre excursionista xerrades i debats. Resel finalment dels estaments científics i universitaris que volien conservar el seu naturalisme, les ciències neutres a Catalunya, i no ens compliquem a que els científics es mullin sobre el model de creixement o de desenvolupament. Tot i això, es van lograr aportacions significatives com el Col·legi de Biòlegs, que van tenir a favor a l'hora de denunciar l'abocador de Garraf, que es va arribar a fer. D'alguns departaments, inclús de la Universitat Autònoma, a l'hora de mobilitzar la gent contra les mines d'urani. La Facultat d'Econòmiques, per exemple, va elaborar un informe contra la instal·lació de dues centrals nuclears a l'Ametlla de Mar, que va ser decisiu perquè FECSA no les fes. I també alguns grups de la universitat i científics ens van ajudar a interposar la querella per delit ecològic contra FECSA per la pol·lució que feia la tèrmica de Cercs, que Alternativa Verda va guanyar. Hi va haver també una aportació significativa de científics vinculats a la campanya per la salvaguarda del patrimoni natural del Congrés de Cultura Catalana, el Colendes va fer Olot, i després la publicació del llibre Natura, Ús i Abús, el llibre blanc de gestió de la natura, que ja va vertebrar un grup d'universitaris i científics a favor de les nostres idees. Però tot va ser molt reduït, molt poc, no va ser tampoc excessivament decisiu, però sí que va contribuir a crear aquesta consciència. Amb aquests antecedents més o menys que acabo de sintetitzar, s'explica el menysteniment per part de l'estat quo polític, mediàtic i científic sobre l'acció ecologista, que explica perquè avui dia l'ecologisme català no està a primera línia del debat sobiranista, com està, per exemple, el Partit Ecologista, els ecologistes, en el debat a Escòcia, vinculat totalment a la campanya de l'Ali Salmon. Alguns vàrem intentar que aquesta marginació de l'ecologisme, del sobiranisme, no es produís al vincular-nos al moviment nacionalistes d'esquerra a l'any 79, on hi va haver-hi una àmplia representació de destacats militants ideòlegs de l'ecologisme català. Jo mateix vaig liderar la llista de nacionalistes d'esquerra a la circunscripció de Girona. Així que us en sabeu avui. Sóc el Rafael Sobirà, m'has dit que tinc bona veu. La influència de l'ecologisme amb organitzacions com la CUP, per exemple, no es pot entendre sense l'acció política prèvia del moviment ecologista català i d'Alternativa Verda, el primer partit ecologista que es va crear l'any 83 a l'estat espanyol. El diàleg entre ecologistes i independentistes es va iniciar també en diverses edicions a la Universitat de Prada. He de dir també que les editorials catalanes no han contribuït a divulgar el pensament ecologista, que els grans ideòlegs del pensament ecologista internacional no han sigut traduïts al català. Estic parlant de Michel Busquet, de Vladimir Presnatsky, del René Dubos, del Barry Commoner, del George Scorregen, del Teddy Goldsmith, del Murray Bookchin, de la Petra Kelly, de la Vandana Shiva, del Wangari Maathai. Tots aquests líders del pensament ecologista no han sigut traduïts per cap editorial catalana. És difícil que una ideologia nova i revolucionària que afecta les arrels del model productivista pugui penetrar a la societat civil i a l'electorat si els seus intel·lectuals i els seus pensadors no són coneguts. En canvi, sí que hem tingut els líders del pensament catalanista com el Enric Prat de la Riba, el Valentí Almirall o el Rovira i Virgili, han sigut àmpliament traduïts, però resulta que aquests grans pensadors del catalanisme no sabien res d'ecologia. El seu pensament del catalanisme era productivista, era desenvolupista, era antropocèntric. Prat de la Riba diu: a la nacionalitat catalana ens hem de comportar com els americans. El sistema de consum americà és el que ens convé pel futur imperialisme català, no? Aquesta visió desenvolupista, no? Contrària a la del Macià, per exemple, que el Macià tenia un sentiment de la catalanitat molt més arrelat a la natura. Estimava molt les illeries i el Coll Sacabra. I inclús era contrari als embassaments. En aquella època es pensava als embassaments.
alguns ecologistes també hem intentat en els darrers anys vinculants a moviments independentistes per influir en el pensament sobiranista aquestes idees nostres. Ha estat la nostra vinculació, en el cas nostre d'Alternativa Verda, de vinculants a junts amb el PSANT, a la coalició Solidaritat Catalana per la Independència, que van aconseguir 4 diputats i que la coalició la van signar precisament aquí a Vic, al carrer, amb un notari al carrer Verdaguer. Van perdre els diputats a les eleccions del 2012, els 4 diputats. I era de preveure, perquè el boicot que ens van fer els mitjans de comunicació i Convergència, que governava Solidaritat, va ser fortíssim. I si vosaltres feu una revisió del que va fer Solidaritat en el Parlament de Catalunya, entre ells la campanya contra Abertis i contra les autopistes, i el pagament de les autopistes, contra Gas Natural Fenosa i Iberdrola i Endesa van ser molt forts. I jo fer un discurs antinuclear al Parlament de Catalunya i no l'havia vist mai fer. I això ho vaig viure, no? Bueno, doncs, ara que aquest grup ja no hi és per fer aquesta denúncia als oligopolis, la CUP està fent una feina positiva, però si us fixeu s'ha acabat. La CUP no ha parlat més d'Abertis, ni d'Efexa, ni Endesa. Jo no sé què està passant aquí, però bueno, aquesta és la realitat. Això no vol dir que la CUP no tingui un discurs diguéssim ecologista o antinuclear, però la paraula de veritat en el Parlament no s'ha demostrat, que jo digui, no? Bueno, això deu ser debut a aquesta manca d'influència que l'ecologisme està en els sectors independentistes. Però tornem al motiu que m'heu demanat. El moviment ecologista català va sorgir d'una acció assembleària dels grups ecologistes comarcals més actius i que s'oposaven a projectes energètics, urbanístics i espolidors de recursos i paisatges impulsats pels grups econòmics i industrials que tenien el suport del propi govern de la Generalitat. Situacions semblants es produïen a tot l'estat espanyol. Això ens va fer pensar ingenuament que era interessant crear una federació a nivell d'estat espanyol. Varen fer reunions a la Granja Balsain, a Segòvia, a Cercedilla, a Madrid, a Daimiel, durant els anys 77 i 78, però no vàrem trigar a comprovar que això no podia funcionar ni a la federació ni a la confederació que varen crear, del que jo recordo que l'any a les eleccions del Parlament Europeu de la 87 vaig presidir que la confederació dels Verds, Verdiac, els Verdes, hi havia els gallecs, els bascos i els catalans que varen fer aquesta confederació. No es volia admetre que l'ecologisme català volia ser independent i autònom. Fins i tot l'Alternativa Verda, que va ser cofundadora de l'Internacional dels Partits Verds i que vàrem estar en els primers congressos europeus de Dover i d'Estocolm, finalment ens van fer fora de l'Internacional perquè deien que havien d'estar dins un partit verd espanyol. És a dir, que no es podia admetre la presència d'un partit verd català. Anys més tard, aquesta mateixa Internacional ha hagut de reconèixer, amb la crisi de la Unió Soviètica, a partits verds dels nous estats bàltics. O sigui, poc de temps després van entrar en greus contradiccions, però la veritat va ser que, escolti, si vostès volen intentar tenir un partit verd Catalunya fort, han de ser dins una estructura de partit espanyol. Per això el dir que logram un estat propi a Catalunya es podrà recuperar la idea d'un partit ecologista català que pugui ser homologat a nivell internacional. No sé, potser ara ja no toca, però bé, hi ha aquesta possibilitat el dia que realment siguem sobirans. Però la meva opinió és que les interferències tant del Partit Socialista Obrer Espanyol com del Partit Comunista, després d'Izquierda Unida, van impedir totalment la creació d'una autèntica confederació verda de l'estat espanyol. Després la seva estratègia va ser pintar-se de verd, no havia... Izquierda Unida doncs, i Iniciativa per Catalunya es van dir ecosocialistes i després quan varen governar en diferents autonomies, en el cas concret d'aquí el tripartit, se'n van oblidar. I alguns regidors, alguns consellers de Medi Ambient d'Iniciativa ara treballen d'assessors d'ACBAR. No? Ells sabran perquè estan treballant com a assessors d'ACBAR. No? Alguns favors devien fer aquesta multinacional d'aigües que privatitza avui dia l'aigua a Barcelona. Com podeu imaginar, l'ecologia política a Catalunya no va progressar amb tantes dificultats i amb una llei electoral que impedia el seu accés. Els mitjans de comunicació feien el joc a l'estratègia dels partits parlamentaris d'esquerra i l'ecologia política no podia potenciar portaveus com per exemple ho poden fer ara Guanyem o Podemos gràcies a la presència constant dels seus líders en els mitjans de comunicació. Que per cert, que l'altre dia en el programa de Salvados, el Pablo Iglesias, no sé si ho vau veure, entrevistat per
va declarar que, que el problema de l'ecologia global no era important, que l'important era els llocs de treball que s'han de crear i la crisi econòmica, deslligant totalment els problemes ecològics globals de l'economia, que això crec que és, per un líder que vol ser modern del segle XXI i que vol ocupar un lloc important a l'estat espanyol, crec que això és una cosa reaccionària i retrògrada, que no entendre que el tema ecològic està clarament vinculat a la crisi econòmica, a l'exposició i a les desigualtats a nivell planetari, no? No sé si va a Amèrica Llatina, com sol anar-hi a l'Iglésia sovint, es podria enterar de quins problemes hi ha allà, amb la destrossa de les selves tropicals, amb les barbaritats que endessa, i aquest gruix que guany no es calés aquí, després farà allà. Vull dir que estaria molt bé que el senyor Iglesias denunciés a Endesa les barbaritats que està fent Argentina, Xile, etc. O destruint les selves o els territoris dels Maputxes, per exemple. La transició, segons la meva opinió, la transició democràtica va comportar una colonització extraordinària a Catalunya i tres grans dependències que una futura república catalana hem d'intentar de deslliurar-nos d'aquestes dependències o colonitzacions. La primera, financera, perquè avui dia el 10% del PIB espanyol està controlat totalment per l'oligarquia. Un exemple el tenim en el negoci energètic, que és de 130.000 milions guanyen les elèctriques d'euros a l'any. I a sobre els bancs avançaven a les elèctriques a l'anomenat dèficit de tarifa. La colonització ha suposat dependre totalment dels recursos fòssils. És a dir, que Catalunya ha acabat depenent el 97% del gas, del petroli i de l'urani importats. Això suposa una factura anual de 8.000 milions d'euros. És a dir, que si volem resoldre el problema energètic d'un estat propi, sabem que hi ha 8.000 milions d'euros que haurem de pagar per la importació del petroli i del gas. Un altre problema és la dependència que tenim amb el tema nuclear. Doncs, si els allarguem la vida de 60 anys de les centrals nuclears, com proposa l'informe que ha elaborat el Consell de la Transició Nacional, format per una sèrie de destacats personatges i personalitats, escollides pel president Mas, doncs, esclar, ens donem compte que volen mantenir totalment l'estatus quo energètic del país. És a dir, volen fer un estat català però mantenir els interessos d'aquestes companyies elèctriques i a sobre proposen que l'energia nuclear continuï 60 anys més. És a dir, que el període de vida de les centrals nuclears de Escaig i Vandellòs els hi donaran 60 anys més, que suposa un càlcul, per segons els economistes vinculats a l'Assemblea Nacional, de més de 40.000 milions d'euros de benefici amb unes centrals nuclears que ja tenen amortitzades, posant en risc i perill biològic a tota la població i les conseqüències que tindrà això pels residus, pel desmantellament dels reactors, en fi, d'això en podem parlar en el debat si voleu. Dependència financera, dependència energètica, dependència militar. Catalunya depèn completament del complex militar industrial impulsat per l'ingrés a Espanya a l'OTAN. Recordem que el referèndum de l'OTAN aquí va sortir totalment negatiu, el 53,7% va sortir no, per tant Catalunya aquí el referèndum, igual que el País Basc, per tant un estat català jo opino que no hauria d'estar dins l'OTAN ni tenir exèrcit, perquè tots aquests diners ens estalviarien, perquè l'estat espanyol, a part de gastar 52 milions d'euros diaris en armament, ha aprovat ara en el pressupost del 2015 10.000 milions més per inversions militars. A part de que estar a l'OTAN suposa pagar el 4% de l'estructura de l'OTAN, el paga l'estat espanyol, amb el percentatge que correspon a Catalunya. I l'OTAN ara diu que els estats han d'invertir un 2% del producte interior brut en armament. O sigui que, si continuem a l'estat espanyol, a part del deute i a la fallida de l'estat espanyol brutal, a sobre hi ha tot aquest tema de deute militar i de la dependència que en genera estar dins l'OTAN. Tot això haurem de considerar en el debat d'una futura república catalana. Jo crec i opino que una república catalana fora de l'OTAN i sense exèrcit ens permetrà invertir aquests diners doncs, en qualitat de vida, en medi ambient i en estructures de salut. Intentaré ser breu perquè el temps... Bueno, respecte a que hem de sortir ràpid de l'estat espanyol, com veieu, és bastant evident, no? Perquè a part de que disposarem, diuen els economistes de l'Assemblea, ja no de 16.000 milions de l'espoli fiscal, sinó que podrien disposar de 80.000 milions d'euros per la gestió de les infraestructures, no? Però a part d'això, doncs ens permetrà gestionar i planificar l'energia, perquè ara la Constitució, l'article 149, deixa totalment
les competències exclusives a l'Estat per a la qüestió de planificació energètica. Ho hem vist ara recentment, la Generalitat ha posat un impost a les centrals nuclears i el govern, el Constitucional, l'ha tombat. Ho hem vist que el Parlament ha dit no al fracking i l'Estat espanyol diu sí al fracking i l'ha tombat. Ho estem veient doncs, amb el tema de les explotacions de gas i petroli en el litoral de la Costa Brava i davant del Delta de l'Ebre. Fan el que volen, no parlem del tema Castor, ja sabeu, no? El cost de 1.350 milions que haurem de pagar amb la factura de gas durant 30 anys. Tot això és aberrant. El pla hidrològic de l'Ebre, vull dir que deixarà i s'alinizarà, a lo millor fins a Tortosa tindrem possibilitat doncs, de convertir l'Ebre al final, del, no en un delta, sinó en un estuari, no? Llavors, tot això és el pla hidrològic planificat des de Madrid sense cap consulta amb les nostres entitats científiques ni amb les entitats cíviques de l'Ebre. La fallida absoluta de la gestió dels espais naturals. No hi ha calés per gestionar els parcs naturals, ni aigües tortes, ni la zona volcànica, ni els aigamolls. L'Institució de les Lletres Catalanes i el Consell de Protecció de la Natura han denunciat que estem en una fallida absoluta. Per tant, necessitem, des del punt de vista ambiental, ser independents per poder gestionar millor el nostre territori i poder lliurar-nos d'aquestes colonitzacions i aquestes dependències que us he mencionat. I passo ara finalment a definir per què considero que l'ecologisme independentista català ha contribuït decisivament a la reivindicació popular de l'Estat propi. L'ecologisme català i el seu pensament ha contribuït a superar l'analfabetisme energètic, denunciar la corrupció del sector elèctric i les connivències de l'oligarquia elèctrica amb el franquisme i amb l'oligarquia política també. Hem explicat també, cosa que els mitjans de comunicació ni les televisions han fet, sobretot la nostra pròpia, la vinculació de l'energia nuclear introduir el franquisme per interessos militars. Vull dir, és evident que això era una estratègia fonamental pel franquisme i pel Carrero Blanco. Ho explico tot el meu llibre, La bomba atòmica de Franco. Els residus de la central de grafit gas de Bandes de Osu estaven destinats a ser tractats per obtenir plutoni i urani altament enriquit per l'exèrcit espanyol. Quan els francesos varen de deixar de fer les explosions atòmiques a la Moreroa i no necessitaven ja aquest plutoni, doncs quan va haver-hi l'accident de Vandellós es va aprofitar l'accident i l'incendi, per tancar la central de Vandellós i començar el desmantellament, cost que haurem de pagar nosaltres. Si en una empresa privada, tots els costos els assumeix en ressa i l'erari públic. Crec que, a més, que la democratització en la gestió energètica és una demanda avui volguda per una gran part de la població i el futur de les centrals nuclears exigirà un referèndum tan aviat logrem l'estat propi. No podem tolerar que aquest tema sigui negociat entre la classe política o el govern de la Generalitat, el que sigui, sense la intervenció del debat i la societat civil. I si que hem provat una llei de referèndum, consultors, doncs això també ho hem d'utilitzar, com fan a Suïssa, pel tema nuclear. Hem de decidir què passa amb les centrals nuclears perquè ens hi juguem el futur de l'estat català en tots els aspectes, no només biològic del risc que suposaria un accident maximal de classe sec com a Txernòbil o com a Fukushima, que destruiria totalment el territori, deixaria Catalunya destruïda per sempre. No resistiríem biològicament, ni econòmicament, ni financerament un accident com el que ha passat a Fukushima o Txernòbil. I això és possible perquè tenim un parc nuclear que té les incidències, no dic accidents, incidències nuclears més grans de tot el parc nuclear espanyol, més del 40%. De les incidències venen de l'Escó i de Vandellós. O sigui que hi ha un risc, i aquest risc no podem assumir en un estat català, sabent que a més podem prescindir de l'energia nuclear, perquè avui dia amb les energies renovables, amb l'estalvi energètic, amb la cogeneració, amb l'utilització del gas natural com a trànsit, podem perfectament prescindir de la nuclearització. No ho hem de fer el dia, però sí fer un pla ja per aquest procés. El que no ens esperàvem és que els estudis fets pel grup d'experts que ha elaborat el llibre blanc no contemplés aquest escenari. S'ha de contemplar, perquè és una part important del futur de l'estat català. No podem permetre un estat nuclear nuclearitzat. Sabem que, a més, Alemanya es vol desprendre de les centrals nuclears i que ja està fent un pla d'energies renovables brutal que convertirà Alemanya i els seus landes en l'avantguarda de tota Europa. Llavors, escolta'm, perfectament, amb el sol que tenim i la radiació solar, amb el vent que tenim, és perfectament un procés de gestió democràtica de l'energia. L'aparició, per exemple, en Pep Puig, em sembla que vindrà el proper dia,
el procés de creació de cooperatives d'energies renovables, com el Som Energia, que ja té més de 50.000 socis, i la creació de parcs eòlics gestionats democràticament, en els llocs on realment faci vent, gestionats pels ajuntaments i eleccions populars, no per aquestes grans companyies, cura, que una gran part del que està passant, diuen els ecologistes estan contra l'energia eòlica. De cap manera. Qui diu que estem contra l'energia eòlica? El que estem contra l'energia eòlica gestionada per aquestes mateixes empreses que fan les nuclears, que volen ocupar el sector solar, volen... I ara a sobre, ho estan... El govern, ja sabeu els decrets que hi ha hagut, vull dir, mils de famílies arruïnades, 60.000 famílies, avui a La Vanguardia hi ha un reportatge, 60.000 famílies de l'estat espanyol arruïnades perquè van creure's amb l'energia solar. Tot això ho està provocant el govern Rajoy per pressió dels lobbies energètics, que no passa el mateix amb l'estat català, eh? Aquí volem una ruptura energètica també, eh? No volem una transició com l'espanyola, que es deixi l'establishment com estava. Volem una ruptura democràtica també a Catalunya, eh? No perquè Endesa o Gas Natural Fenosa o Abertis o Endesa segueixin fent les seves. Ens estiguin posant l'electricitat al preu més car d'Europa, ens estiguin posant en perill el medi ambient, estiguin fent un domini sobre la classe política, en corrupció permanent, i perquè, clar, es parla molt de corrupció, però que el dia que surti les connivències entre les classes polítiques dirigents i aquests grans lobbies, ja en parlarem, eh? Pues clar, Felipe González treballant per Gas Natural, l'altre treballant per Endesa, els consellers d'Iniciativa, l'Imma Maiol treballant d'assessores d'Agbar. Clar, llavors es veuen els favors pagats, eh? Llavors el que no pot ser és això, tu, eh? Vull dir, clar, el que no pot ser és que aquests lobbies continuïn quan tinguem l'estat català. L'ecologisme català també ha defensat els paisatges com a símbol de la identitat cultural del país. La lluita de defensa de la zona volcànica de la Garrotxa, dels aiguamolls de l'Empordà, de la zona agrícola de Gallecs, de les cales verges de la Costa Brava, de la geografia de les Guilleries i Collsacabra amenaçades a l'època per les mines d'urani, de la protecció de les Gavarres contra la Torre Sostenc, que volia fer grans explotacions de repoblacions d'eucaliptus, de la defensa ecològica del cabdal del Ter, tota la conca, no? La feina que esteu fent vosaltres, la feina que han fet la gent de Torroella. Tot això ha estat al servei d'una ordenació equilibrada del territori. És a dir, que l'amor a Catalunya és també l'amor als paisatges de la nostra infantesa, per què no? Cantats pels nostres poetes i escriptors. Cada comarca té els seus paisatges emblemàtics i definidors de la seva identitat. Alguns avui trepitjats per les línies d'alta tensió, com ha passat aquí en paisatges cantats per mossèn Cinto Verdaguer. Això ha sigut una contribució del moviment ecologista, cultural. I quan a vegades parlem de cultura ecològica. L'ecologisme català ha impulsat la cultura defensant els recursos en què s'emmiralla la llengua viva, és a dir, conservant també les tradicions, modernitzar les tecnologies tradicionals, defensant les feines artesanals que conserven i enriqueixen també el llenguatge, el que molts filòlegs anomenen l'ecologia de la llengua. El que van fer en el passat, molt passat, el Ramon Llull, l'Ausias Marc, el mossèn Cinto, Joan Coromines, que va fer aquest admirat autor de la Diccionari Etimològic. Gent que, lletra ferisc i patriotes, que escoltaven i les expressions de la llengua popular lligades a les relacions que tenien els pagesos, pescadors, buscaters i pastors, per què no? Això també forma part de la llengua viva. Moltes rutes literàries actuals són fruit d'aquesta sensibilitat emocional i cultural que ha impulsat l'ecologisme català. I també hem defensat des de l'ecologisme els mitjans d'informació lliures que puguin escriure llibertat sobre els interessos econòmics que hi ha darrere moltes destrosses ecològiques. He de dir i he de confessar que si no haguessin creat el 77, l'any 1977, el col·lectiu de periodistes ecologistes, que estàvem a tots els diaris de Barcelona, i que apoyaven des dels diaris les lluites comarcals dels grups ecologistes, potser no s'haguessin salvat també moltes coses. Ara això ens va costar molta repressió, i no solament en els diaris de Barcelona que estaven, sinó també a revistes comarcals com el 9-9 aquí a Vic, que va ser molt important per la lluita contra la mineria de l'urani, o la Fullaraca a Girona contra la contaminació de Torres Ostengues. I aquests òrgans de comunicació alternatius als anys 70, que no hi havia internet, era molt important per salvar el patrimoni. Avui dia el parc natural de la zona volcànica dels Aiguamolls existeix per una mobilització ecologista, però gràcies a uns periodistes també que en els diaris varen defensar aquesta llibertat d'expressió en uns moments que no eren pas massa fàcils. La prova està de que en els diaris que treballàvem, uns controlats pel Santa Creu, el banquer del Banc Osca, el Diari de Barcelona, Brussi, el Correu Català pel Jordi Pujol, el Noticiero Universal pel Parcioles, és clar, a l'hora que parlaves de contaminació del Ter de la Torre Sostenc,
et sortia el Porcioles i ja trucava el Pujol i deia què fan aquests nois, s'ha acabat aquesta informació, no pot ser, o que denunciàvem impacts al Segre per la contaminació del Segre, venia el Jordi Pujol i deia, escolta, Vilanova, s'ha acabat això, eh? He vist el Pujol, el Correu Català, censurant-me informació clarament, deia, escolta, s'ha acabat, no facis més informació sobre això, perquè la Garriga Nogués està vinculada a impacts al Porcioles, necessitem creus al Correu Català. Clar, tot anava lligat així. I la prova està que els que van afrontar el col·lectiu periodistes no hi ha cap que hagi continuat a cap diari. Posteriorment, tots fora dels diaris, i bueno, nosaltres vam tenir la sort de controlar el Diari de Barcelona durant uns anys, que va ser autogestionat i que vaig poder dirigir, i que va ser l'única vegada que un diari de Barcelona d'àmbit nacional ha sigut controlat pels propis treballadors i periodistes. I la gent pot veure les hemeroteques, les editorials i la informació que fèiem, és clar, el diari que va durar, ningú ens va ajudar. Es va haver de tancar perquè ens van fer un boicot del paper, la paperera espanyola ens deia que havien de pagar el paper quan portava la bobina, havien de portar el diner ja, i així és com els altres diaris, o la Vanguardia, els de diaris ja reconeguts per la burgesia, se'ls hi pagava el paper doncs, a 6 mesos, nosaltres cada cop que entrava una bobina havien de tenir el teleconformat. Clar, l'autogestió va durar molt poc temps, però bueno, va ser una experiència interessant. Per dir-vos que també que els ecologistes hem intentat també combatre en el terreny de la comunicació i de la informació. I també hem contribuït a col·legitar els partits polítics, per què no? O intentar un ambientalisme dins dels partits polítics. El pujolisme va crear la Conselleria de Medi Ambient, el Departament de Medi Ambient. Pasqual Maragall va crear la Regidoria de Medi Ambient. Alguns partits d'esquerres es van pintar o es van reconvertir a l'ecosocialisme. Bueno, i a la dreta va començar a veure amb l'ecologisme un màrqueting. Van dir, home, això de l'ecologisme, a veure si fem negoci amb això. I per un cantó ens menystenien, per un cantó ens marginaven, es deien aquests ecologistes es porten a l'època de les cavernes, però van dir, cony, aquí poden haver idees interessants, i per què no comencem a fer abocadors? Per què no ho fem reciclatge? Per què no reciclem l'oli? I clar, mira, el fill del Pujol que va ser llest, no? El Pujol va dir, escolta, no, parcs eòlics d'ecotècnic controlats per ecologistes o per accions populars, no, el farem nosaltres. Pere, el seu fill, vinga, va, negoci ambiental. I per un cantó feien el negoci i per l'altra part ens marginaven com a ecologistes des del punt de vista polític. O sigui que també hem aixecat l'ambició de l'economia verda. El que passa és que volem que aquesta economia verda no la facin les grans multinacionals ni la facin pels seus negocis especulatius, no la faci Agbar o vulguin controlar tot el sector solar i eòlic ells, els mateixos que ens han fet les nuclears, sinó que això sigui una acció democràtica de base. Llavors volem que aquest nou estat que volem crear, la constitució d'aquest estat eviti aquest domini especulatiu de l'economia verda, que reclami una ètica ambiental als governants, als sectors econòmics i contribuents. És possible fer-ho, per què no? Assumint els principis de la Carta de la Terra, els principis ètics del respecte de la natura, de les relacions ètiques empresarials, de canviar el concepte de producció i les relacions entre treballadors i empresaris, per què no? En un sentit d'ètica ecològica. Que el principi de precaució sigui aplicat en tots els processos industrials, de fer possible que en l'estat català l'economia i l'ecologia vagin juntes. És possible. L'Organització Internacional de Treball ha dit que en els propers 20 anys es podran crear quasi 60 milions de llocs de treball dins el camp de l'economia verda. Ara s'haurà de reconvertir tot el sector de l'economia fòssil, del gas, del petroli. Aquesta és la revolució que Catalunya pot contribuir-hi també com a país mediterrani, a canviar tot aquest model, i s'haurà de fer amb un trànsit, perquè esclar, hi haurà molts treballadors que quedaran sense feina que treballen en aquest sector, i han de buscar la fórmula que aquest trànsit es faci sense un traumatisme que dificulti el trànsit cap a l'era solar. Esclar, l'estratègia dels lobbies empresarials dominants és evitar-ho, això. La prova està que tot el motor que hi havia d'Espanya, de l'estat espanyol, de fer parcs eòlics i solars, s'ha anat en orris, perquè esclar, veien que això anava massa ràpid, i quan han començat a veure que els consumidors diuen, home, escolta, autoconsum, jo me poso les meves plaques solars i me faig la meva electricitat i la ven, com això s'estava incrementant, dius, tu, parem-ho, govern Rajoy, creem uns decrets per evitar l'autoconsum i frenar tota aquesta revolució energètica. Doncs això l'estat català ho ha de recuperar-ho. I finalment, crec que l'ecologisme sobiranista ha proposat també una altra mena d'entendre el nacionalisme. Crec que ho vaig sintetitzar i ho he fet en el meu llibre L'estat ecològic i amb l'econacionalisme, un llibre que també crec que va ser innovador l'any 81 perquè va tenir pròleg del Joan Oliver i que ja advertia una mica de tota aquesta corrupció que estem patint.
en aquest llibre i en aquesta reflexió que he fet, defenso que aquest nou model d'estat, però critico també l'estat nació tradicional, basat en el centralisme, el creixement il·limitat, el militarisme. És possible crear un model d'estat diferent. O un pot pensar que estat i ecologia no casen, no? És un oxímoron, no? És a dir, són dos termes contradictoris. No pot haver-hi un estat que sigui ecològic. Però jo crec que ho hem de fer-ho possible. Perquè si defensem un estat o és ecològic, o això no va enlloc. No va enlloc perquè anirem a un desastre des del punt de vista ambiental i no generarem la il·lusió i l'esperança que les noves generacions que busquen una gestió del territori, diguéssim, sostenible i correcta. Acabaré dient que l'ecologisme independentista intenta influir a l'Assemblea Nacional Catalana mitjà la creació de la sectorial que hem fet d'ecologia, entorn i energia. I ho estem fent conjuntament discutint-ho amb les altres sectorials. No sé si sabeu que l'Assemblea Nacional té sectorials que es van crear precisament per anar definint el model d'estat. I nosaltres el que busquem és que la nostra sectorial dialogui amb la sectorial d'economistes perquè entengui que l'economia també s'ha de canviar, el concepte de producte interior brut s'ha de començar a canviar perquè això és obsolet. El que no pot ser és que un país tingui un PIB fantàstic i en canvi tingui les terres erosionades, hi hagi contaminació. Tot això s'ha d'internalitzar. El PIB és un concepte obsolet. I jo no veig que els economistes que parlen a l'Assemblea estiguin disposats a canviar massa aquests conceptes, però és perfectament viable que en un estat català, que l'hem de crear de nou, i l'opassionant d'aquest moment és que el podem crear de nou, pugui canviar aquests paràmetres, perquè inclús al Banc Mundial hi ha economistes que comencen a dir que això ja no és un solet, que hem de canviar aquests paràmetres de valor del progrés. Hem d'internalitzar. Quan destruïm una terra agrícola, tot això s'ha de restar, no s'ha de sumar. En canvi, aquí resulta que ho sumem tot. A Fukushima, després de l'accident nuclear, el PIB ha pujat, hi ha un creixement fantàstic perquè no han restat els efectes de la central nuclear, els efectes ambientals, els enfermetats, els càncers que a la terra contaminada, els pescadors que no poden viure de les algues perquè estan contaminades per radioactivitat, tot això no resta, se suma. Així que la contaminació, la degradació se suma. Això és un concepte que no funciona des del punt de vista d'ecologia i d'economia ecològica, no? Tot això intentem influir. Intentem influir també amb la sectorial de juristes perquè la Constitució que fem sigui una Constitució modèlica. I el Santiago Vidal, que també està treballant amb aquest model de Constitució, realment ens motiva moltíssim. És apassionant perquè, clar, realment està plantejant, per exemple, de que no pugui haver-hi un partit que tingui majoria absoluta. És que, clar, és que el que està passant en aquests moments a l'estat espanyol és perquè hi ha partits que tenen majoria absoluta. Això hauria de ser prohibit per la Constitució, perquè això és aberrant. Perquè al final la majoria absoluta es converteix en un autoritarisme, en una dictadura democràtica, com deia l'Àlex de Tocqueville, em sembla que és historiador francès, que ja venia a dir que la democràcia, per majoria, acaba sent una mena de dictadura, no? D'imposició, que és el que està passant. Per tant, I per exemple, que no puguin haver-hi amnisties, que busquem amnisties de delictes, que aquí qualsevol govern fot una amnistia per decret per ministre, que el tema judicial pugui ser gestionat democràticament, puguin ser elegits els jutges i els tribunals, diguéssim, propis de l'estat català, escollits democràticament per diferents sectors de la societat. Tota una autèntica revolució en aquest concepte, una democratització profunda. Tot això és el que està treballant l'Assemblea. Jo el que sí que us convido és que parlin la gent de la sectorial, que la sectorial els expliqui el que estan fent, perquè el que no pot ser és que frenem aquest debat. És a dir, jo em sorprèn perquè els temes, per exemple, estratègics com l'energia, com la gestió del territori, no siguin contemplats en el debat de l'Assemblea Nacional, quan s'hi està treballant. No hem de tenir por. Dir, no, escolta, ja ho discutirem això quan tinguem ja l'estat català. Sí, però és que hi ha coses aquí que és molt important que a l'hora que votem l'estat català sapiguem quin model d'estat votem, ho hem de fer conjuntament. A Escòcia, quan l'Ali Salmon tenia un llibre blanc i explicava el model energètic i tot plegat, ja ho estaven discutint dos anys, el debat. Ja, la gent sabia quin model d'estat estaven votant. Per exemple, sabien que el model energètic, tot i que tenen gas i petroli, seria basat únic i exclusivament en les energies renovables. Que el 2050, si eren independents, Escòcia seria totalment energèticament autosuficient amb energies renovables. Això. Tot això es discutia. Aquí aquest tema sembla tabú. Doncs home, això és el que intentem que no sigui així. Volem un país del segle XXI, profundament democràtic, solidari,
i que les aportacions del nostre pensament ecologista siguin també vitals. Una pàtria nova ha de respectar els seus paisatges i el seu territori, que el respeti i defensa la seva llengua. Al mateix nivell d'intensitat, d'exigència i de compromís. Podem recuperar la nostra llengua, però si tenim el territori erosionat i maltractat, perdrem una part fonamental del concepte de pàtria. I realment, que si volem viure en harmonia amb la natura, ho hem de posar això a la Constitució. La Constitució ha de ser fonamental, que ho tinguem molt clar. La Carta de la Terra i els drets de la natura han d'estar dins la Constitució. Com deia el poeta Segismont Serrallonga, que jo crec que aquí el teniu en bona estima, no hi ha joia més certa que anar d'acord idees i lleis de la natura. I si ho aconseguim, es complirà aquest llegat de l'historiador Jaume Vicens i Vives al referir-se al treball quotidià de cada dia. I així tu seràs la terra i la terra serà teva. Moltes gràcies, visca Catalunya lliure i ecològica. Disculpeu que m'hagi allargat perquè potser hem començat una mica tard, però li vaig a tornar amb el Rafael Subirachs a la seva simpàtica presentació amical, i us presento encara la cançó que ens va dedicar sobre l'energia nuclear. El Rafael Subirachs ha estat un home compromès amb el nostre moviment i ara toca la seva veu. Què en farem de la radioactivitat que amenaça la pau de tots els pobles quan el cel s'enrareix i cap infant no cantusegi ni cap parat no reverdegi? Què en farem de la força nuclear callada i secreta del laboratori? Si fissió, si fusió, si alteran les potències naturals de la mare terra, què en farem de l'energia nuclear acumulada en turbines a cubells? Si el triti dels rius contaminants enverina la sang, budells i urins, què en farem dels residus nuclears que arrosseguen pel llot aigua pesant? Un regueró de la central de la mort, indissoluble, insepulta, violeta. Quin record d'Hiroshima i Nagasaki, quin passat i quin present a Chernòbil, quina vida dona l'Ebre, quina el roïna. Que conferents, que escó, que vandellós. Què en serà de la vella Polinèsia, santuari de la llum de Gauguin i de Jacques Brel, si l'atòmica medusa el seu país destrueix els atolons de Mururoa? Què en farem de l'urani i del plutoni que una ciència hostil els reconcentren? Si el iod incorruptible, ganglis, limfa, pulmons, ossos i fetge infecten, què en farem de l'atòmica energia? Ni que ens diguin que és per causa justa, si un règim policial per insegura condemna els pobres cada dia a ser més pobres, què en farem de ser justos sense un poder per parar d'un sol cop les guerres? Si la pinça nuclear, un escorpí, fibla l'homicidi i després el suïcidi, què en farem aleshores de l'amor per aquest
aquest poble, per la gent, camps, prats i pobles, a les muntanyes i a les seves bestioletes, a les ciutats, als monuments i al nostre món. I finalment, què en farem dels nostres cants, de les veus i les paraules, les nostres llengües i els nostres cors, el nostre ment, la nostra ànima. Adéu, cançó final, adéu, font de la vida, adéu, somni de Déu, dels àngels i arcàngels. Si el misteri inescrutable de l'amor es mercadeja amb un destí a cops de sort.